És que una matèria a estudiar per a la Federació Valenciana de Societats Musicals és també un coneixement cultural que serveix per a millorar el rendiment acadèmic. Per això demanen que el seu estudi es mantinga en la reforma educativa del govern. Pam, pom, pim, pom. Música, sempre la música, possiblement el llenguatge més internacional. La Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana vol que la nova reforma educativa mantinga o fins i tot amplie l'ensenyament musical en l'educació. Tinguem en compte que la Conselleria ha fet un estudi avaluatiu sobre 95.000 alumnes així a la Comunitat Valenciana en la que ve a reflejar-se les millores de l'expedient acadèmic dels alumnes que estudien música. Amb instruments i amb la veu, la música és més que saber solfeig. Això ho ha demostrat l'estudi del professor Javier Pallàs amb xiquets amb fracàs escolar. I els resultats van ser molt bons. Jo el que faig en l'estudi és que si la música pot aplegar fins a aquestes persones, pues imaginem-nos l'ajuda que pot aportar en l'educació primària i secundària. Possiblement tenia raó aquell que va dir que la música era l'espill que millor reflectia la nostra ànima. La Fira de Moda